La de la tarda ha estat una assemblea amb més cadires buides que la del matí, però amb resultats força semblants. Una àmplia majoria de treballadors s'ha mostrat partidària d'anar a la vaga. Entre totes dues votacions s'han comptabilitzat 507 vots a favor, 24 en contra i 22 abstencions. Es faran, doncs, aturades parcials durant 4 dies consecutius del 30 de maig al 2 de juny. Tot i que no coincideix del tot amb cap esdeveniment rellevant, sí que enganxa el primer dia del Primavera Sound. Des del comitè, però, asseguren que no és una coincidència buscada. Una ciutat com Barcelona és absolutament inevitable. Facis quan facis una aturada, sempre coincideix amb algun tipus d'event, més o menys important. El nostre calendari està fet dels 4 dies d'aturada i continuarà el conflicte mentre ningú prengui la decisió de seure novament a la taula i continuar negociant el conveni col·lectiu. I amb la negociació encallada des de fa mesos, els que han acudit a l'assemblea fins i tot han anat més enllà. S'han sentit propostes com convocar noves aturades coincidint amb el Sónar o la Revetlla de Sant Joan, o també mobilitzar-se en actes de campanya electoral. Això si les converses no avancen. Si hi hagués alguna novetat, les aturades encara es podrien desconvocar.